L'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, ha reclamat l'acord de govern de la Generalitat necessari per poder licitar les obres del campus de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili. Bel ha recordat que el projecte ja està aprovat i els terrenys cedits i que, per tant, no valen més excuses per tirar endavant un projecte prioritari com aquest. Així mateix, l'alcalde ha fet una crida a la responsabilitat a la Generalitat i ha demanat que no doni la culpa als altres per justificar quan no es fan inversions. L'alcalde ha reconegut que davant una situació de paràlisi econòmica és normal que hi hagi dificultats per tirar endavant inversions, però ha lamentat que la Generalitat s'expulsi les seves responsabilitats. Així les coses, Bel ha apel·lat a la lleialtat institucional quan veladament o no s'acusa a Tortosa de paralitzar inversions i ha demanat al govern català que no busqui excuses per tirar endavant la licitació de les obres del campus de la URB i que digui quines obres podrà fer i quines no. Per exemple, la inversió de l'edifici del campus universitari. Aquí no hi ha excuses, aquí no hi ha cap problema. El projecte està aprovat de fa temps, els terrenys estan cedits en un gran esforç per part de l'Ajuntament de fa temps. La Universitat Rovira i Virgili vol tirar endavant el projecte ja, i per tant aquí l'acord és necessari, és un acord del govern i que el govern, i aquí no val excuses, aquí no és un tema de que una conselleria o l'altra conselleria, o que si això no és un tema d'universitats i és un tema d'economia i finances, o si no és un tema d'economia i finances i un tema de la universitat o és un tema de la Rovira, no. Això és un tema de que es falta un acord de govern que possibilita la licitació de les obres i per tant, malgrat les dificultats econòmiques que les entenem, evidentment això és prioritat número 1 per al territori. La resposta del govern no s'ha fet esperar. Hores després d'aquestes declaracions, el delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Lluís Salvador, ha emès un comunicat en el qual titlla de rabieta i improcedent les denúncies de Bel sobre la construcció de l'edifici del campus de la URB a l'Ebre. Salvador ha dit que no és de rebut que després que l'actual Ajuntament tardés més d'un any en cedir els terrenys a la Generalitat, ara li vinguen les presses. I ha recordat que l'expedient està a la taula del govern des de fa poc més d'un mes per procedir a resoldre l'acord, un tràmit que afirma que té una durada de 3 mesos. Així les coses, Salvador ha reclamat respecte institucional a Bel i ha advertit que les maneres emprades per l'alcalde no fan més que dificultar que les inversions es desenvolupen amb normalitat i celeritat al territori. D'altra banda, Bel s'ha referit als pous de Vinallop. L'alcalde ha afirmat que el fet que les administracions oportunes no hagin donat explicacions i alhora donin per fet coses que no s'han estudiat provoca confusió i desconfiança, tot fent referència a la proposta de la Generalitat d'utilitzar 3 pous de Vinallop per abastir el Catalunya Sud. Bel ha afirmat que no s'oposa a aquesta possibilitat, però ha insistit que cal estudiar si és l'opció més funcional i viable econòmicament. Així mateix ha instat a totes les parts implicades a asseure's en una mateixa taula i arribar a acords. Si s'han de reutilitzar, jo soc el primer, que si hi ha uns pous i es poden utilitzar per alguna cosa, òbviament poguéssim rentabilitzar la inversió, però el que hem de veure és si aquesta proposta que ha fet la Generalitat, i que suposo que deu tindre documentada i estudiada, és més viable funcionalment i econòmicament que altres de les que estiguen plantejades. I si no hi ha la certesa perquè se n'estan estudiant 2 o 3, jo crec que donar per fet que aquests pous són per a alguna cosa que potser després no són, en lloc de generar confiança i tranquil·litat, el que genera és confusió. Ara, encara no s'ha produït el que he estat reclamant, tant a la subdelegada com al delegat de la Generalitat, com a la Che, com a Aquamet, i és que totes les parts interessades ens sentéssim a la taula, parléssim i prenguéssim els acords que prenguéssim. Bel també s'ha referit al consens territorial que hi ha sobre diferents inversions com la variant de l'Eix de l'Ebre al seu pas per Tortosa o la C7 entre la Jana i el Perelló. Respecte a la C12, Bel ha assegurat que caldrà fer un esforç per buscar una alternativa real en comptes de dir que l'Ajuntament està paralitzant el projecte. Pel que fa a la C7, Bel ha remarcat que el projecte no està parat per manca de consens territorial.